Molt bé. Ara la pastilleta. Espera, espera. Primer la pastilleta, eh? Mira, ja ho veuràs. Una pastilleta. Molt bé. Així, poquet a poquet, no t'ennueguis. Ja està. Una altra pastilleta. Vinga. Miqueta de llet. Molt bé. Ja està. Vigila, no t'ennueguis. Bon profit. Bon profit. Gràcies. Bon profit! Com està? De bo? No, de bo. Thank you.
Què, està bé? Està bé això? Sí? Petonet. Bon dia. Bon dia, bé. Vinga, acaba la llet. Acaba la llet, mama. A veure, mama. Vine aquí, vine aquí. Tens la pastilla a la boca? Ah, molt bé. Ok. Ai, que t'ha gelat. Sí. Ai. Així, ben guapa. Molt bé. Bastonet, que marxem. Vinga, som-hi. Que marxem.